Si una cosa s'ha manifestat avui és que tenim un teixit empresarial impressionant a Catalunya, tant indústria com comerç. Avui hem donat premis a empreses perquè precisament són un exemple a seguir pel que fa a la seva trajectòria empresarial. Moltes d'aquestes empreses ho fan tot per iniciativa pròpia. Crec que estaria molt bé que l'administració ajudés una mica, posés una mica les coses més fàcils quan les empreses volen invertir, i per això el president deia, escolta, tenim un gran repte que és la reforma administrativa, és a dir, la reforma de l'administració. Per què? Perquè moltes vegades, volent ser garants pels ciutadans, sense voler, l'administració frena l'activitat econòmica. I aquí crec que realment l'administració té un gran repte en aquest sentit. Mira, la competitivitat, per mi hi ha uns elements que són claus, que és innovar, és a dir, tenir un producte innovador, tenir capacitat inversora en digitalització i en indústria 4.0, robòtica, intel·ligència artificial. Al final necessitem centres industrials competitius amb visió internacional que puguin realment presentar un projecte per competir amb tots els altres països a nivell mundial.